Agrair-vos també tots vosaltres la vostra presència. La recerca que presentem forma part d'un projecte més ampli, que de fet està en curs i que estem portant des del grup de recerca en criminologia aplicada a la penologia de la Universitat Autònoma. Hi han participat no només en Josep Cid i en Joan Martí, que som els que estem aquí dalt, sinó també altres persones, l'Aina Ibáñez com a tècnica de recerca, l'Anna Meléndez, el Ferran Restrepo, i en aquest sentit doncs, vull destacar que el treball que presentem és fruit d'un treball en equip. Aleshores, la recerca té alguns punts en comú amb la que s'acaba de presentar, començant pel tema, que estudia també el procés de transició entre la presó i la vida en llibertat. Alguns dels resultats doncs, veurem que són també coincidents, tot i que hem anat o hi hem arribat per camins molt diferents. I de fet hi ha una diferència molt important amb la recerca anterior, que és que aquí no hem analitzat el que passa després de la presó, és a dir, que presentem no és un estudi de reinserció en el sentit estricte, ni tampoc un estudi de reincidència, sinó el que les persones diuen en el moment de sortir de la presó. D'alguna manera, la idea que hi ha al darrere és considerar la recerca prèvia, que ens diu que el que passa durant la condemna, l'estada a presó i les perspectives que la gent té al sortir de la presó és rellevant per entendre la posterior relació que la gent té, que les persones tenen amb la reincidència. Aleshores, començaré exposant dues premisses teòriques bàsiques de l'estudi. La primera és que la predisposició delictiva inicial entenem que no és determinant per explicar la persistència delictiva posterior. Evidentment, sabem que les persones doncs, amb un passat més difícil, les persones que comencen més aviat la trajectòria delictiva, les persones que tenen més anys d'empresonament, doncs lògicament tenen més dificultats per abandonar l'activitat delictiva. Ara bé, això el que no ens explica és perquè entre dues persones amb un passat similar, una acaba reincidint i l'altra acaba no reincidint o acaba desistint. I en aquest sentit, el que ens interessa identificar aquí són els factors que en diem dinàmics, factors que tenen a veure amb relacions socials, amb esdeveniments, amb fets que passen durant l'última estada a la presó i en el moment de la sortida, i que entenem que poden provocar determinats canvis en la relació que la persona té amb la delinqüència. I la segona premissa teòrica fa referència al desistiment. Entenem que el desistiment requereix més enllà de determinades condicions objectives una decisió de la persona relativa a abandonar l'activitat delictiva. Això, de fet, és un punt que en el camp de la criminologia doncs, ha generat cert debat en els últims anys i que fa referència a la relació entre determinats factors externs o objectius i aquests processos més subjectius que, de fet, sortien també en les intervencions anteriors quan es parlava de la importància de la motivació, de la relació entre motivació i inserció laboral, de la relació entre motivació i vincles familiars. Aleshores, en base o a partir d'aquest debat, el que pretenem en aquesta recerca és bàsicament aquests dos punts, aquests dos objectius. D'una banda, identificar el que en diem, i ara ho explicaré, les narratives de desistiment i persistència en l'activitat delictiva, i de l'altra, conèixer com determinats factors externs contribueixen a la construcció d'aquestes narratives. El concepte de narratives és un concepte que introdueix un autor, Maruna, i que fa referència al discurs que tenen reincidents i no reincidents. Maruna el que fa és comparar el discurs de reincidents i no reincidents, d'allà i observa que en els primers la persona segueix en els reincidents, la persona segueix molt lligada a l'etiqueta de delinqüent i no es veu capaç de sortir de determinades dinàmiques que l'han acabat portant a la presó. I en contrast, en els no reincidents el que veu és que apareix una ruptura amb una identitat anterior delictiva i la identificació amb nous rols que poden estar vinculats, per exemple, doncs, a una professió, a determinats rols familiars, i a més que la persona creu que té cert control de la situació per desvincular-se de la delinqüència. En aquest sentit, aquest concepte de narratives de desistiment planteja una doble dimensió, una doble vessant, una que faria referència a la identitat, és a dir, que la persona projecti una imatge de si mateixa desvinculada de la delinqüència, i una altra que faria referència a l'autoeficàcia, és a dir, a la convicció
per part de la persona que pot portar amb èxit un procés de desestimament i la creença en què la persona pot canviar. Aleshores, com deia, un primer objectiu és identificar aquestes narratives i un segon objectiu és identificar els factors externs que poden contribuir a la construcció d'aquestes narratives. I aquí ens hem centrat bàsicament en aquests tres grans punts. Els primers, de fet, serien els centrals, és el que en diem els factors transicionals, i que farien referència a allò que passa, deia, a la darrera etapa de presó i en el moment de la sortida. Les relacions socials, la xarxa social, el suport i de vincle de la persona, també els aprenentatges que han tingut lloc en la darrera etapa de presó i que fan referència doncs, en bona part de la participació doncs, en programes de tractament, en programes formatius, en programes laborals. I d'altra banda, tenim en compte també la trajectòria anterior, com dèiem, doncs, les possibilitats de desenvolupar determinades narratives de disposicions al canvi, doncs, no són iguals, evidentment, per tots els individus. I d'altra banda, en tercer lloc, considerem també la recerca que indica que hi ha diferents moments de transició vital de l'adolescència i la joventut, al final de la joventut i el pas de l'adultesa, que afavoreixen determinats processos de reflexió que poden ser facilitadors també del canvi. A nivell de mètode i efectes d'acotar el nostre estudi, la nostra anàlisi en una població de característiques similars, ens hem centrat únicament en homes condemnats de presó per delictes contra la propietat i salut pública, i o salut pública. Estem parlant bàsicament de furts, de robatoris i de venda de drogues, que globalment representa doncs, més de dues terceres parts de la població empresonada. Aleshores, hem agafat la gent que acabava condemna entre abril i octubre del 2010 i hem anat a entrevistar una mostra d'aquestes persones en les últimes setmanes abans de sortir de la presó. Faig un parèntesi per agrair a la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, els responsables dels centres penitenciaris, els hem estat marejant durant diverses setmanes, doncs, tot l'ajut prestat, perquè és gràcies a ells que hem pogut accedir als interns i, per tant, a les entrevistes. El que hem fet, bàsicament, és treballar una tècnica d'entrevista qualitativa, una entrevista que abordava bàsicament tres grans blocs temàtics: en primer lloc la biografia, en segon lloc entrar més específicament en la darrera etapa de la presó i en tercer lloc les perspectives de la persona a la sortida, com plantejava el seu futur. Complementàriament treballàvem també en un qüestionari, però en aquesta etapa de la recerca i en l'informe que presentem té bàsicament un paper complementari respecte a les entrevistes i en aquest sentit els resultats que plantegem, que presentem, corresponen bàsicament a l'anàlisi qualitativa de les entrevistes. La mostra que hem entrevistat. Hem fet un total de 67 entrevistes de persones internes que formen part, que entren els criteris d'inclusió que presentava abans, de les quals n'hem seleccionat, a efectes d'aquesta fase de la recerca, de la memòria que es presenta aquí, 40 per analitzar des dels objectius que he presentat abans i que corresponen a aquests 4 perfils que apareixen a la diapositiva. Els 3 primers perfils corresponen a trajectòries delictives que s'inicien en la preadolescència i en l'adolescència i es distingeixen entre ells per l'edat. Tenim un primer perfil de joves fins a 26 anys, un segon perfil de joves entre 27 i 35 anys i un tercer perfil d'adults, que en aquest cas ens hem centrat en adults consumidors o exconsumidors de droga. I després tenim un quart perfil que es diferencia dels anteriors en el sentit que comencen de forma més tardana en l'activitat delictiva, majoritàriament a partir dels 25 anys, i en aquest cas, i a efectes de tenir o de treballar també un perfil més homogeni, ens hem centrat particularment en població immigrant. En alguns casos, per alguns anys aquí està nacionalitzat, però en qualsevol cas estem parlant d'una població que no té experiència delictiva prèvia al fet migratori, sinó que és una vegada aquí i a partir de determinades edats i determinats contextos en la que es troba, doncs, que comença a tenir contacte
amb l'activitat delictiva. La idea era, en cadascun d'aquests perfils, tenir narratives de desistiment i narratives de persistència en l'activitat delictiva. De manera que, sobre trajectòries similars i sobre edats similars, és a dir, mantenim homogeni el perfil dels entrevistats, poder confrontar les dues narratives de desistiment i de persistència i veure com estaven intervenint els factors transicionals als que abans feia referència. Aleshores, sense més, li dono la paraula a en Josep Cid, que presentaria els resultats. Bueno, molt sintèticament, perquè això és molt llarg de presentar i no tenim molt temps, us presento els resultats que hem obtingut. Distingiré entre una banda el que són les narratives de la gent per veure com són les narratives de les diferents persones que hem entrevistat i la segona part que veieu quins són els factors que poden explicar aquestes narratives atenent al mètode que hem utilitzat. Us presento primer el que és una narrativa d'una persona desistent o de les persones desistents. Tot això és sintètic en el bon entès que parlem de tots ells, de tots desistents. La primera idea, i és bàsica, és que els desistents trenquen amb el seu passat. És a dir, quan nosaltres entrevistem aquestes persones, se'ns presenten persones que són diferents dels que eren abans. No s'identifiquen amb el passat, són persones que és a dir, la idea d'identitat, de canvi d'identitat, és molt forta. Un entrevistat ens diu, mira, esta mañana he puesto en el Facebook que me arrepiento, que la idea de arrepentiment del passat, que no me arrepiento de todo lo que he hecho, pero que no volvería a hacer todo lo que he hecho en esta vida de locura, de pasotismo, de inconsciencia, etc. Això és... Cadascú expressa la ruptura de la identitat de la seva manera, però la idea de ruptura en les persones existents és clara. D'una altra banda, la idea de ruptura va vinculada, bueno, i ara, donat que he tingut un meu passat delictiu, amb una vida, delictiu no és la paraula, és un estil de vida en el qual la delinqüència és un ingredient, però és un ingredient important, estem parlant de persones que han tingut una carrera delictiva, no són ocasionals en absolut, llavors, el seu projecte de vida és convencional com el de qualsevol persona, doncs basat lògicament en la família, en el treball, en aquests dos ingredients. Els que per tothom desenvolupen la idea d'una vida convencional d'una persona adulta, doncs en aquestes persones també. En tercer lloc, aquestes persones expressen, ho dèiem abans, la idea de què són ells els responsables del seu canvi. És a dir, no és la idea de la institució la que m'ha canviat, ni la família, sinó que són ells els que han canviat. Aquesta cita és potser representativa d'aquesta idea, sí, lo he conseguido, gracias a Dios soy fuerte, bueno, gracias a mí, porque ni siquiera creo en Dios, soy psicológicamente, soy fuerte, tengo mucha capacidad y todo lo que he hecho por hoy ha sido por mí. Aquí aparecen todas las mejoras, no porque mis padres me digan que no hagas esto, no lo he hecho, lo he hecho porque sé que es un bien para mí, es decir, la gente te puede hablar, te puede escuchar o puedes oír, pero al fin y al cabo, y eso es importante, uno no cambia hasta que él realmente no se da cuenta de que está sufriendo y yo me he dado cuenta. Es decir, la decisión, el agente del cambio es la persona, es él que decideix cambiar y eso aparece en todas las narrativas de aquestes persones desistents. Lògicament es planteja en un futur, com ha dit el Joel, estem parlant amb persones que estan entrevistades al moment de sortir i que en molts casos, per cert, lògicament en el context que hem entrevistat el 2010, no és la millor situació i és molt pitjor la que hem tingut en anys anteriors, en molts d'ells no tenen feina, alguns sí, és a dir, això varia, lògicament, però els que no tenen, tenen una estratègia de treball, una idea activa, tenen estratègies de canvi, no? Pues he trabajado, he estado trabajando y ahora que no trabajo estoy buscando trabajo y cursillos, estoy... Es a dir, aquesta idea de tinc autoeficàcia, és a dir, el futur, malgrat la meva situació, depèn de mi i jo ho aconseguiré perquè hi tinc estratègies per aconseguir. Aquesta és una mica la percepció de les narratives desistents i passem una mica, per veure la comparació, amb les altres. Les altres també tenen un desig d'un futur diferent. Diríem, la idea de... Nosaltres el que hem observat és que la idea de la voluntat de canvi, de convencionalitat, és general. És a dir, no, ningú a la presó està content amb la... De les persones que hem entrevistat, vull dir, ningú està content amb la seva situació i de cara al futur, lògicament, com és de sentit comú, es plantegen canviar. Es plantegen també aquesta idea de convencionalitat, de si la gent té parella, com és aquest cas, no? Por decirte, porque sé que yo... de tornar amb els fills, aquest noi que té un fill, doncs tornar amb ell a la paternitat, de complir aquestes coses que no s'ha pogut complir en l'època de l'empresonament,
el treball. És dir, aquesta idea no diferencia, la voluntat de canvi no diferencia, diríem, els persistents, les persones amb narrativa persistent, vull dir, de les persones amb narrativa desistents. No obstant, amb tot, aquestes persones no s'han construït una identitat alternativa. Aquesta sí és una diferència clau amb els anteriors. Sí que aquí no hi ha identitat diferent, la identitat segueix sent molt basada en la que ells han tingut. Cadascú expressa la identitat d'una manera directa, no és necessari que la persona expressi la identitat, que en alguns casos sí s'expressa com a persona delinqüent, com a un mateix, o a vegades és amb les mateixes tècniques de neutralització que he construït la meva delinqüència que les segueixo mantenint. Per ficar un exemple, però és general, deseo ser una persona normal, como todas las personas, aquesta és la convencionalitat, però evolucionando poco a poco, bien, hasta que ya te has metido en el mundo del trabajador, cuesta. És a dir, el mundo del trabajador és un món, obviamente, al que voldria aspirar, però cuesta, i la paraula cuesta i tot el que accedeix en aquesta cita indica que aquesta identitat no la tinc. És a dir, no s'ha pogut construir aquesta persona aquesta identitat. A continuació, una altra cosa molt comuna és que es percep en les persones que amb narrativa persistent perceben molts obstacles. Aquí, per exemple, que aquesta cita és quasi de subcultura penitenciària, diria, per als que teniu més experiència, suposo que hi ha persones que tenen bastanta experiència en això que treballeu aquí, de l'àmbit de presó, i és un discurs, diu, sale un hombre de prisión de pagar 5 años y lo meten en la calle y dice, venga, búscate la vida, búscate un piso si quieres tener a tus hijos, búscate tu trabajo y lucha por vivir. Una persona que no tiene estudios, que no tiene nada, que se ha tirado 5 años en prisión, acaba la condena y venga, le ponéis de patitas en la calle y venga, ya tiene la vida resuelta. És una altra percepció de que les coses no veu res, no veu cap futur en la seva vida. I també, lògicament, va vinculat l'últim element d'aquestes narratives, és que hi ha una alta percepció que l'agència no existeix. Aquí aquestes persones no es veuen com responsables del seu futur. Pensen que el futur dependrà de lo que passi, de l'atzar, de les circumstàncies, de la bona sort, de la mala sort. Aquí diu aquesta persona, com diguem, pues, deseo estar con mi pareja, con mi madre, hacer las cosas lo mejor posible. Yo no sé el tiempo que voy a durar en libertad, mi intención es durar todo lo que queda de vida, pero según cómo se presentan las circunstancias, entonces, es decir, no saben, surten amb molta desconcert de quina és la seva situació, lo cual va vinculat, lògicament, a una gran percepció d'ansietat en totes les persones que surten amb aquest discurs. Bueno, i aquí, acabat amb aquesta part de les narratives, ve la idea de com ho expliquem. Nosaltres, com deia el Joel, hem tingut en compte 3 possibles factors explicatius. Com ho expliquem, vull dir, lògicament, com diferenciem entre les persones amb narrativa desistent i amb narrativa persistent? Què és el que les diferencia? Què és el que explica aquesta diferència? Hem tingut en compte 3 possibles factors explicatius, que és el marc teòric de la recerca. Un, que són els factors estrictament transicionals, que és en el que més ens fiquem, què ha passat en tot aquest període de transició, incluint tot aquest període penitenciari, la trajectòria de la persona, per veure aquesta hipòtesi de si com més difícil és la trajectòria, més difícil és el canvi, i la maduració personal, de si hi ha moments en la vida en què la persona fa el xip i ajuda a la idea de canvi. Aquestes són les 3 qüestions que nosaltres hem considerat i què hem trobat? Bueno, la primera cosa que hem trobat, i és segurament el resultat principal d'aquesta recerca, per situar el que realment és important i el que no és, és a dir, sempre hi ha una recerca i el perill de dir, diuen tantes coses que al final pues, tot és veritat. No. Aquí hi ha una cosa que surt com a més rellevant i demano que tingueu en compte que aquest és el principal resultat, i és que aquí el factor bàsic que explica la diferència entre uns i els altres són els vincles socials. Els vincles socials què vol dir? Són quina és la relació que existeix d'aquesta persona que està a la presó amb persones de fora de la presó. En el ben entès que el vincle, és a dir, la relació d'afectivitat, la relació de seguiment de la persona, el suport que la família o altres persones han prestat a la persona empresonada durant l'empresonament, el sentiment de retorn, i això és molt important, això és una cosa que ha estat molt general, que és un discurs que hem sentit moltes vegades, de dir, és que se lo debo a mi família, se lo debo a mis hermanos, se lo debo a mi pareja, tot han hecho por mi, estic retornant, és a dir, el canvi, el desistiment, el no reincidir, és un retorn a les persones per tot el que elles han fet per mi.
aquesta idea, que és, jo també penso, sincerament, a vegades pensava amb el Joel i companyia, que estan per aquí, que és el sentit comú, no? I, bueno, però si s'ha descobrit, però és que tothom diria. Bueno, és veritat, això, crec que sí. Però és el que surt i crec que és molt important reafirmar-ho, després veurem les implicacions d'això. Per tant, és el punt bàsic és el vincle. Llavors, clar, si tu tens persones que aquest vincle no el tenen, doncs aquí és on es veu la diferència. Vull dir, aquí teniu la doble cita, la cita de dalt, que és d'una persona que té un vincle molt fort, és una parella en aquest cas, que deia el Ramon abans, que lleva muchos años conmigo, la parella ya ha aguantado mucho y no sé, vale la pena luchar, diu el noi, he parado de robar, un noi que havia robat molt, des dels 9 anys, portava robant fins als 20, no? És a dir, que va robar, i diu, he parado de robar, és una frase molt directa, no? O sea, he llegado donde he llegado por ella, en verdad, porque si no, me da igual. Yo no tengo padres, és una idea de la importància dels pares, també. És a dir, el paper el poden complir els dos, no només les parelles, com diu la recerca internacional, per cert, sinó que aquí un resultat d'aquesta recerca diferent, d'alguna manera, de la recerca internacional, és que la família, lògic, no? Diu, estem aquí a un país més mediterrani, d'acord, l'estat social és la família, bé, però la família és un punt clau en el desistiment, diríem. I llavors l'altra persona és una persona pues, sense família, que no té, i que no té aquest compromís, no l'expressa i no hi ha res que el porti a tenir la motivació pel canvi. És a dir, la idea seria la motivació pel canvi advé dels vincles socials. Això és el que dona motivació. Si no hi ha això, és molt difícil, almenys nosaltres hem trobat molt difícil, amb alguna excepció que ara no diré, però no li ha més, és molt difícil trobar aquesta voluntat de canvi. Quins són els... Quan parlem dels vincles, a quins vincles ens referim, fonamentalment? Nosaltres hem trobat dos. Els dos són la parella, en les persones joves, la parella de persones joves, claro, joves que van tenir possibilitat de tenir parella just quan ja van entrar a l'empresonament, no? Que van entrar a la presó amb parella, diríem, que la van mantenir, diríem, i quan això no existeix, i no existeix normalment quan la persona ja és més gran, i llavors les parelles ja no juguen aquest rol, potser perquè no existeixin, no perquè no puguin jugar, i llavors el que juga aquest rol és la família. És la família quan ha estat allà recolzant i quan ha mantingut el vincle i quan ha donat ajuda, perquè l'ajuda vinculada a aquest vincle. Aquests són els únics factors que hem trobat. Altres factors que podem vincular com els fills ja tenen un rol més desigual. En alguns casos juga, en altres no hem pogut establir. Això és un aspecte que també és una recerca internacional, que el paper de la paternitat no és indiscutible. No? En alguns casos juga, però no juga. I aquest és el factor. Després, el segon factor que nosaltres miràvem és el paper dels suports. La gent surt amb molts obstacles a la presó, de falta de treball, de falta de diners, d'allotjament, etc. Què passa quan algú troba aquest lloc? La gent que surt diu, bueno, doncs on aniràs a dormir? Doncs aniré a casa dels meus pares o a casa d'algú, d'una parella. Aquí el tema és, tinc l'administració, lògicament l'Estat és un agent de suport molt important, l'assegurança d'excarceració, que és molt important per la gent quan surt, els 400, 500 euros que cobra la gent, és una ajuda molt important, però el que nosaltres hem trobat és que perquè la gent senti aquesta autoeficàcia de que quan surt es veu capaç de deixar-ho, necessita aquest suport, és bàsic, però té que anar unit al vincle. És a dir, sense vincle el suport no acaba de donar una dimensió de no acaba de construir una narrativa resistent, la persona necessita el vincle com per unir al suport, no el suport. I tercer lloc, també he estudiat quin paper juga la intervenció penitenciària. És important, la primera cosa, és important, ja que estem aquí en un tema de presons, és important la intervenció penitenciària i la resposta que ens surt en la nostra recerca és sí, és important. És a dir, el que es faci a presons, des del punt de vista que han dit els meus companys abans, de la formació professional, del treball, etc. Del tractament, també de la drogodependència, que és el que més hem vist en la nostra recerca, dels que han anat a una comunitat terapèutica, algun altre, però fonamentalment això. Això és important, serveix, té aquesta dimensió de capacitació de la persona, de credencial, títol, és un espai de relació prosocial, en alguns casos, tant amb interns com amb altres persones, amb educadors, lògicament amb psicòlegs, etc. Hem sentit moltes narratives que parlen de lo positiu d'això. Hi ha un matís, bueno, el matís, i és molt... surt en aquesta recerca, és que perquè això sigui positiu,
cal, també ho han dit els meus companys abans, cal motivació prèvia. Sense aquesta motivació prèvia, això, la participació no s'experimenta com positiva. S'experimenta com indiferent, no dic negativa, però no té aquesta virtut positiva. Per tant, la idea seria que els aprenentatges acompanyen a un canvi i construeixen una relació d'autoeficàcia, però no són la causa, diríem. Si parlem en termes causals, la causa ve per un procés anterior que és uns vincles que generen una certa motivació al canvi i que llavors entres en una dinàmica en la qual tot és important. No vol dir que amb els vincles per si sols sigui suficient, tampoc. És a dir, el vincle és un element catalitzador d'un canvi, però necessites molt més perquè això sigui, això és una mica, perquè això funcioni. Aquesta és una mica la, el sentit que hem trobat. Ja ho ha dit el Joel abans, això només ho reafirmo, la trajectòria no és determinada en la nostra recerca, és a dir, hem trobat persones amb tres trajectòries pitjors de la nostra mostra, pitjors vull dir en la seva situació familiar, en família delinqüent, tots els factors de risc possibles i imaginables que diu la criminologia estan presents en haver patit maltractaments, etc., en una família molt desestructurada. Les persones amb majors, en situació de les pitjors, hi ha narratives existents i també tenim de les millors trajectòries, que dins d'aquesta mostra, que mai, òbviament, és una cosa molt bona, no hi ha, no? Però de les millors trajectòries en les quals també hi ha narratives que no són en absolut existents. Per tant, es confirma un resultat de la recerca internacional, per cert, de que la trajectòria no és determinant i que els factors de canvi que poden donar més contingents són rellevants també en les persones, el qual és un discurs des del meu punt de vista positiu, una visió positiva. Aquí hi ha un esquema complicat que ha fet el Joel, que és difícil, està molt bé, l'autoria és del meu company sociòleg, que és, que potser m'he d'explicar, és difícil d'explicar en global, però la idea és una mica que la idea global, després vosaltres ho mireu amb atenció, és la idea de que hi ha una seqüència causal. Nosaltres hem buscat causalitat aquí, diríem, donat que venim molt de la criminologia, no? I està molt preocupada la criminologia de la causalitat. És a dir, hi ha una seqüència causal que es inicia amb els vincles i sense això tot el més no funciona. Per això dic, no és allò, tot això no funciona, els vincles inicien un procés de motivació, de canvi d'identitat, després de moltes altres coses que ajuden, els suports, la inserció laboral, el tractament, en els casos, tot això ajuda, i hi ha un discurs d'autoeficàcia i finalment aquesta és la narrativa. Lògicament hi ha més coses també que són rellevants per la criminologia, com separar-te dels seus ambients delictius, no tant de la família, que quasi mai és un mal context, el retorn a la família crec que sempre és positiu, diria, no és negatiu mai. Crec que el que és negatiu són els amics i els col·legues, aquests són pitjors. I aquests sí que cal separar-se, però de la família no crec, nosaltres no hem vist que sigui important separar-se mai, diríem. I bé, deixo això. Llavors, com em queda un minutet, el Joel em diu que digui això, de que malgrat tot no es pot esperar, és a dir, clar, aquí nosaltres hem... Ja ho has dit tu molt bé, nosaltres hem entrevistat a gent quan surt de la presó i tenim narratives existents, no? Un dirà, bueno, doncs ja està, aquests no reincidiran, bueno, què passarà quan tornin? Vull dir, ara estan fora, ara estem començant a entrevistar aquestes persones i, bueno, veurem una mica l'any que ve, sense això tornar aquí, no? Invitant-me ja, doncs, bueno, ja us explicarem com ha anat, no? La directora, sí, lògicament. Bueno, però... Per tant, pot truncar-se algunes d'aquestes coses en aquest context que hem dit abans de la crisi, pot truncar-se. I, per acabar, quines implicacions veiem? Això sempre és el més delicat, no? Diuen, això que us parlem a vosaltres, tu que ets el director general, etc. Què us diguem des d'aquesta recerca? El Joel diu, aneu amb compte perquè la recerca sempre és teòrica, les implicacions ja no és tan científic, i amb aquest matís ho dic. Jo dic, nosaltres, acordat, diríem que les tres implicacions són les següents. La primera és òbvia, els vincles familiars són bàsics. Per tant, tu treballes, els que treballeu a presons, i això és difícil, la persona, què passa amb la gent que... És a dir, primera cosa, cal treballar amb la família. Això crec que ja ho sabeu, tu ho has dit al principi, crec que els educadors ho saben, de presons, però la família és part bàsica del procés de reinserció. No es pot considerar el procés de reinserció i dir, no, reinserció és jo faig a la persona, porto un curs, o que faci un tractament, no. És a dir, no és així, perquè així ja hem dit, almenys segons aquesta recerca, que no funciona.
Per tant, el procés requereix tenir en compte a la família i tal. Problema, lògicament, què passa amb aquesta gent més desvinculada? Això, crec que aquest és un punt clau, és a dir, els esforços s'han de centrar, crec que ho de centrar, Ramon, en aquestes persones, perquè els altres ho tenen mig bé, diríem, ja tindran una dinàmica causal favorable al canvi, però què passa amb la gent que aquesta dinàmica no la té? Aquí és on hem de pensar. Jo crec que són el... no pensen tant, diríem, per dir-ho així, amb aquests, i són una part molt important de la gent que està a presons, i és els que, lògicament, més fàcil és que reincideixin. Per tant, hem de centrar, la societat que ens demana que ens centrem en aquests. Això seria una mica de política, diríem, dic aquesta idea, però ja dic que és. La segona idea és surreforçar la part penitenciària. Jo crec que és un discurs positiu. Surreforçar els programes de tractament, surreforçar per aquesta part els programes formatius, surreforçar els programes d'inserció laboral com a dita funcional, tot això surreforçar. Per tant, doncs això cal significar. I tercera cosa, també més, el tema de l'autoeficàcia, quan nosaltres ens trobem amb molt, és molt difícil, vull dir que això ho sap també la gent de presons per escoltar d'un R9, no? Però és tot el tema de l'autoeficàcia és molt difícil quan tu surts en segon grau, quan tu no has tingut estímul, és a dir, quan tu, el tema del sistema penitenciari en què tu vas aconseguint coses, no? Perquè jo participo en uns cursos, tinc un segon pau obert, vaig fora primer, després vaig guanyant, passo a la secció, no diguem si tinc permisos, vaig a la secció oberta, tinc una sensació d'assoliment, jo vaig aconseguint coses. Això reforça aquesta idea d'autoeficàcia, que és una base essencial de tot aquest tema d'aconseguir la narrativa d'existent. Clar, és veritat, en general nosaltres hem trobat que la gent que m'ha interessat ha tingut oportunitats, no puc dir que no hagin tingut, és excepcional, ja ho veus, és excepcional la gent que no ha tingut oportunitats de reinserció a presó, la gent les ha tingut, però en alguns casos han fallat, i en aquests casos molts han acabat ja, no hi ha hagut segones. Ja sé que això és difícil en un context penitenciari, dir, bueno, doncs segones oportunitats, no t'ho dic socialment, el que significa, no? Però és que és pitjor no fer-ho, perquè surten persones que és molt difícil, diria, que tinguin aquesta narrativa desistent si no se'ls ha donat aquesta oportunitat, aquestes segones oportunitats per reformar la seva autoeficàcia. Gràcies.